L'Ajuntament del Prat ha aprovat de forma definitiva el reglament de participació ciutadana. Es tracta d'una normativa que estableix els mecanismes i instruments a disposició de la població per canalitzar les seves propostes de millora al municipi. D'altra banda, també s'ha tirat endavant de forma inicial una modificació del reglament orgànic municipal que preveu que les juntes de govern local tractin qüestions delegades del ple. La part de la junta de govern local que sigui derivada per part d'aquest ple, doncs, sigui també de sessió pública, com també és el ple, doncs, totes aquelles coses de la junta de govern local que tinguin aquest caràcter públic, doncs que també pugui assistir la gent que vulgui assistir de carrer, més enllà de que la pròpia Junta de Govern local, doncs, continua mantenint el seu caràcter que fins ara mantenia. En un altre ordre de coses, el ple municipal també ha aprovat una modificació de crèdit procedent del romanent de tresoreria que puja fins als gairebé 5,2 milions d'euros. Hi ha una part també molt important, que és la inversió nova en equipaments i serveis, aquests pràcticament 2 milions d'euros que fan referència a modificacions del projecte de l'artesà. També hi ha una part important de la millora d'equipaments esportius, aquests 250.000 euros, que fan referència a l'obra dels vestidors del pavelló del Sagnier, i també, per últim, aturar-me en la transferència corrent de capital a Aigües del Prat, que és relativa a un projecte, diguéssim, per millorar la qualitat de l'aigua, que és tractada a l'etapa de Mas Blau. Deixem clar que el nostre vot en aquest punt serà d'abstenció, com quasi sempre hem fet amb les modificacions de crèdit, perquè no hem pogut votar-les moltes vegades parcialment. Hauríem de procurar fer millor els miraments de les inversions i projectes a fer, perquè ens hem adonat i ens preocupa molt veure que per ampliar uns vestidors del Sagnier s'hagin pagat 140.000 euros més dels previstos, quan originalment eren 56.000. Amb aquests nous amidaments, amb aquests sobrecostos que tenen moltes responsabilitats, serveis que no depenen de nosaltres, encara tot i així estem molt per sota del... un 17% per sota del preu de licitació. Per tant, bueno, crec que forma part de la normalitat dels projectes, que un cop obres surten serveis i et trobes amb les empreses de serveis i en situacions sobrevingudes que no podem controlar d'inici. Alhora, s'han aprovat diverses concessions de beneficis fiscals per a obres. A l'Associació Rebrot d'Aromàtiques i Medicinals per la construcció del Parc de les Olors de Calmonès, a l'Institut Les Salines i la Fundació Rubricatus per diferents obres i a l'Escola Bernat Metge per la instal·lació d'un mòdul prefabricat de 120 metres quadrats al centre. També ha tirat endavant l'increment econòmic d'un 0,25% al personal municipal. A l'apartat d'alcaldia s'ha donat compte de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que ha tombat l'ordenança municipal que regulava l'ús dels clubs canàbics a la ciutat. El que diu el TSJC és que nosaltres no som competents per regular en aquesta matèria, que suposo que la secretària m'ho dirà. Qui és competent per regular aquesta matèria? L'Estat, perquè consideren que nosaltres mitjançant regulació municipal el que estem fent és d'alguna manera regular competències que poden constituir un tipus penal. Pel que fa a la moció que ha presentat Ciutadans per estudiar la regulació d'aparells elèctrics de mobilitat personal com els patinets, ha estat tombada amb els vots en contra de l'equip de govern municipal i l'abstenció d'Esquerra. Seguimos tendiendo la mano al resto de formaciones políticas para intentar consensuar un texto que yo creo que es bastante fácil de asumir y caminar en la dirección de solucionar esta problemática que tenemos con estos vehículos de movilidad personal que cada vez proliferan más en nuestra ciudad y que generan problemas de convivencia y peligro. Sí, ja s'ha dit que com a ajuntament no tenim capacitat sancionadora per regular aquest tema. Estem pendents que la Direcció General de Tràfic acabi la redacció d'aquesta nova normativa, en què, segons diuen, regularan aquests vehicles individuals amb motor elèctric. Mentrestant, nosaltres som més partidaris de fer pedagogia i considerem que aquesta feina l'ha de poder fer la policia local. No tenim ordenança de mobilitat, tenim ordenança de circulació. Però com que compartim aquesta preocupació i com que entenem també que és un repte de futur de la ciutat, ens rematem al que havíem dit fins ara, no? Ho vam parlar al mandat anterior, esperem que la Direcció General de Tràfic reguli i a partir d'aquí nosaltres farem aquesta adaptació a la nostra ordenança de circulació.
A l'apartat de precs i preguntes, Ciutadans ha acusat l'equip de govern d'incoherència per haver tombat la moció que va presentar la formació taronja el passat mes de març sobre espais a la festa major per a persones amb espectre autista. Si realment creen en la diversitat i en la inclusió, les rogaria tomar-se'n a bien replantearse la decisió adoptada en el pleno de marzo i empiecen a tomar les medidas oportunes para que nuestra próxima feria sea una feria de todos y para todos. Mañana se habla de este tema con una propuesta concreta. Se ha hablado con el gremio de firaires para tener la propuesta. Mañana se tendrá. Si no te lo crees, es tu problema. Però mañana se habla porque justo mañana hay mesa de movilidad. Ya hay una propuesta concreta de mesa de movilidad. Per part d'Esquerra Republicana s'ha demanat reforçar les mesures de reducció de velocitat a l'entorn de la Ricarda. Han passat 4 mesos i l'únic que hem vist és un petit bàdem de plàstic davant de la Ricarda, per la zona central de la Ricarda, el qual considerem que no evita l'accés de velocitat quan s'entra a la rotonda. No seria millor instal·lar aquests bàdems en els dos sentits de la marxa i a l'entrada de la rotonda? De fet, s'ha fet 2 actuacions, davant de la Ricarda i davant de la Barceloneta. S'han posat les bandes rugoses i com que ara ja està el que és la urbanització de la zona de l'àrea, doncs a el que és la cruïlla ja hi ha una part on no circula i per això l'aproximació a la cruïlla doncs ja queda que s'alenteix la velocitat tant de pujada com de baixada. D'altra banda, també ha demanat fer un estudi de mobilitat dels autobusos i proposa que una de les dues línies nocturnes mantingui el recorregut pel nucli antic que feia durant les obres de l'Avinguda Verge de Montserrat.